Bé, bona tarda. Com ja sabeu, vam tenir una reunió ahir amb Roger Torrent, al que li vam comunicar que ens abstindríem respecte a la investidura. Malgrat i això, hem tingut avui coneixement de que hi ha convocat un ple per al proper dilluns, dia 12, i que aquest tirarà endavant malgrat no hi hagi la certesa de que acabarà amb una legislatura que pugui tirar endavant. A nosaltres, si més no, ens sembla imprudent aquesta decisió. El nostre posicionament respecte a la proposta de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana es basa en que aquesta és una proposta de gestió de l'autonomisme, una proposta de retorn a la mal anomenada normalitat. Retornar a la gestió de l'autonomisme és retornar a un escenari de gestió de la misèria contra les classes populars, de gestió de la misèria contra la majoria de la població, contra la gent senzilla que no pot arribar a final de mes. Ens trobem en una situació d'absoluta excepcionalitat antidemocràtica, amb una macrocausa oberta contra tot el moviment republicà, amb persones exiliades, preses polítiques i amb una onada repressiva que no només afecta a càrrecs públics, sinó que també afecta a mestres, a professionals dels mitjans de la comunicació, també afecta a mecànics, artistes, i tornar a aquest marc autonomista és acceptar una regressió en drets i llibertats, és acceptar que hi ha una liquidació dels drets més essencials i més bàsics, una liquidació del dret d'accés a un habitatge digne, la liquidació de l'accés, del dret d'accés als subministraments bàsics o de la regressió dels drets civils i polítics en general, tan elementals com la llibertat d'expressió. Per nosaltres, en aquest context, materialitzar república significa construir i recuperar sobiranies. I quan parlem d'això, parlem de retornar la capacitat de decisió al poble, que sigui el poble qui decideixi sobre tot allò que li afecta i no siguin els poders polítics o econòmics de l'Estat espanyol els que estiguin prenent decisions a favor d'una minoria i a costa de la misèria de les classes populars i de la classe treballadora. Sabem que aquest camí d'avançar cap a la república no serà fàcil, però és molt necessari per precisament tirar endavant en quant a la millora de les condicions de vida de tots i totes. I hem vist que el marc autonòmic no és un marc vàlid per avançar cap a la sanitat, cap a l'educació, cap a les polítiques d'habitatge que volem. Quan intentem avançar en democràcia en aquest camp social, veiem una suspensió sistemàtica per part del Tribunal Constitucional. Veiem que no tenim els instruments econòmics per tirar endavant perquè tenim les finances intervingudes a través de la modificació de l'article 135. Veiem que no hi ha capacitat de decisió, no hi ha capacitat d'acció política. I aleshores, quin missatge estem enviant? Estem enviant el missatge de que votar no serveix per res, que no tenim aquesta capacitat d'acció política, que no tenim capacitat de prendre decisions i respectar la legitimitat de tot un poble i que hem d'obeir una legalitat que és un instrument absolutament afilat per lluitar en contra dels drets i les necessitats de la majoria del poble de Catalunya. Nosaltres, quan parlem de construir república, no ho fem com una dèria, parlem de construir república perquè per tornar a aconseguir que el poble tingui aquesta capacitat de decisió per recuperar les sobiranies, per poder constituir un estat independent en forma de república, és absolutament necessari dotar-nos d'una banca pública que ens doni sobirania econòmica. És necessari que tinguem el control dels sectors estratègics i quan parlem de sectors estratègics no parlem de res més que tenir el control sobre els subministraments bàsics, la llum, l'aigua, el gas, l'energia. Parlem també de tota la xarxa de telecomunicacions o de les infraestructures, de l'aeroport, del port, del ferroviari,
d'un sistema sanitari 100% públic, 100% de gestió, de provisió i de titularitat pública. En aquest sentit, no ens hem trobat amb Esquerra Republicana i amb Junts per Catalunya. També estem intentant caminar cap a un model educatiu que no sostingui l'escola privada amb fons públics i, malgrat acords puntuals, tampoc arribem a acords globals en aquest sentit amb Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. Parlem també de garantir un dret tan essencial com el dret a l'habitatge i actualment el parc públic d'habitatge és absolutament insuficient per garantir aquest dret i cal que ampliem aquest parc públic d'habitatge per aconseguir precisament garantir un dret tan fonamental i tan bàsic. I precisament aquest marc autonòmic, aquesta legalitat, no ens permet augmentar el parc públic d'habitatge. També no ens hem trobat amb Esquerra Republicana i Junts per Catalunya quan parlem de democratitzar el Consell de Govern dels mitjans públics de comunicació que tant estan sent atacats durant tot aquest temps en el que hem patit aquesta regressió de drets civils i polítics. També necessitem un compromís clar amb la internalització del conflicte, amb la finalitat de socialitzar-lo arreu del món i de socialitzar aquesta regressió en drets i llibertats que estem patint. I per altra banda, també demanem un compromís amb el procés constituent, però un procés constituent arrelat al territori, real, vinculant, transversal, que es construeixi des de la base, en un procés constituent en el que entre tots i totes puguem decidir el model de relacions polítiques, econòmiques, socials, jurídiques que volem construir per un estat nou en favor de les nostres condicions de vida, en un moment de suspensió de la democràcia. Una democràcia que precisa necessàriament de la construcció d'una república per poder-se desplegar. Per nosaltres, quan parlem de construir república, és evident que mai ningú podrà donar una recepta tancada, però és que és molt essencial que les institucions posin al servei del moviment republicà absolutament tots els instruments institucionals i administratius perquè aquest moviment republicà determinat pugui exercir una desobediència massiva en contra dels poders de l'Estat, en contra d'aquells que ens estan negant la democràcia, que ens estan negant els drets més bàsics i fonamentals. I per tant, els que realment fan una proposta que no s'ajusta a la realitat i que no podem acceptar són Junts per Catalunya i Esquerra Republicana amb una proposta de retorn a l'autonomisme, amb una proposta que representa acatar una regressió en drets i llibertats que és absolutament històrica. En aquest context precisament de regressió de drets i llibertats, en aquest context de crisi tant institucional com política, social o en tots els aspectes que estem patint, és més necessari que mai participar de les convocatòries de vaga general i per això animem a tothom a que des dels seus barris, viles, pobles, ciutats s'organitzin amb els seus comitès de vaga per participar de la vaga feminista que tindrà lloc el 8 de març. Perquè nosaltres ens volem vives, estem fartes d'aguantar uns serveis públics que no són capaços de sostenir la vida, que haguem de ser nosaltres mitjançant les tasques de cura, que no són socialitzades, les que haguem d'aguantar tota la tasca que hauria de mantenir a l'Estat i que hauria de ser col·lectiva i hauria de ser assumida entre tots i totes. I per tant, nosaltres el proper 8 de març participarem d'aquesta vaga i ho farem de forma activa perquè en aquest context i en tots els contextos hem de defensar els nostres drets. I bé, no sé si teniu alguna pregunta. Sí, aquí un parell de preguntes. Pel que explicaves, Junts per la Catalunya d'Esquerra no esteu d'acord amb pel que fa al procés constituent ni amb temes d'economia, habitatge, mitjans públics, etc. I el ple d'investidura en principi és dilluns. O sigui,
pel que expliques, sembla que és gairebé impossible arribar a un acord de mínims per que canviïn les vostres quatre abstencions. Això, per una banda, no sé si veieu que és possible arribar a aquest acord. Des de Junts per Catalunya i Esquerra diuen que tenen un document nou que us l'han de presentar entre avui la tarda i demà, no sé si us han posat en contacte amb vosaltres. I per l'altra banda, sobre el tema de la vaga de dijous, expliques que fareu vaga de forma activa. No sé si ens pots detallar una mica més quina serà la participació de la CUP en les diferents manifestacions o com exemplificareu aquesta vaga. Gràcies. Molt bé. Sobre les negociacions, tant Junts per Catalunya com Esquerra Republicana coneixen perfectament quins són els processos de presa de decisió de la CUP Crida Constituent, perquè són públics i són coneguts per totes. Aquests processos assemblearis requereixen de debat i de deliberació i, per tant, també requereixen de més temps. I, per tant, fer propostes d'última hora en cap cas és respectar els nostres processos assemblearis de decisió. I, per tant, es fa molt difícil que d'aquí al dilluns puguem arribar a un acord en aquest sentit. Respecte a la nostra participació a la vaga general feminista, nosaltres, com qualsevol persona que participa a la vaga general feminista, participarem dels comitès de vaga dels nostres pobles i de les nostres ciutats. Ho farem de la mà dels col·lectius feministes que s'estan organitzant i, per tant, participarem de forma activa en aquesta vaga, precisament així, en els nostres barris, les nostres ciutats i en els nostres pobles. Què li haguessin demanat vostès al president del Parlament, Roger Torrent, perquè es queixaven, no?, de que hagués convocat el ple per dilluns, malgrat que no hi havia assegurada la investidura perquè vostès no tenen el seu suport? Què esperaven que fes el president del Parlament després d'una ronda de contactes, que el fes, que el convoqués per més endavant, o què volien? Bé, saben vostès que estem en una situació d'excepcionalitat i que, per tant, una vegada es produeixi la primera votació en un ple d'investidura, començaran a córrer els terminis. Per altra banda, nosaltres ens posicionem amb una abstenció i això dona joc a que es puguin produir moltes altres aliances i inclús a que es puguin fer valer els dos vots delegats, tant d'en Comín com d'en Carles Puigdemont. El que ens sobta, si més no, és que no havent-hi garantida l'inici d'una legislatura amb aquest ple d'investidura, es convoqui encara i així aquest ple d'investidura, però no li demanem res en concret. Ens agradaria que les forces republicanes responguessin al seu programa i, per tant, s'encaressin en una legislatura precisament amb aquest objectiu, amb l'objectiu de fer república. Per nosaltres no és òptim ni un escenari de 135 ni de 155. És a dir, no volem provocar un escenari d'eleccions perquè entenem que aquest no és un escenari òptim, però tampoc aquest escenari ens farà acceptar una proposta de gestió de l'autonomisme amb tot el que comporta. I, per tant, aquest és el nostre posicionament. Simplement li demanem que en el cas de que hi hagi un ple d'investidura, aquest sigui per realment acabar amb una legislatura, amb l'inici d'una legislatura. Interpreten, per tant, que el fet de convocar el ple per dilluns, sense tenir aquests suports, és una manera de traspassar-vos a vosaltres la pressió per si no pot tirar endavant? No, en cap cas. Nosaltres tenim els nostres mecanismes de decisió i els seguirem respectant. En tot cas, si us presenten aquí, si us presenten un document entre avui i demà, primer, entraríeu a negociar-lo amb ells? És un document tancat que haureu de valorar només vosaltres sols? Això és la primera. I segona, descarteu ja del tot que abans de dilluns o abans de dimecres, comptant que podria ser també en segona votació, es torni a reunir el Consell Polític de la CUP per poder canviar aquesta decisió que va prendre dissabte passat? Si se'ns presenta en algun moment algun document amb propostes programàtiques, que de moment no hem tingut, és a dir, les úniques que hem posat propostes programàtiques a sobre de la taula, fet que ens sorpreni molt, hem estat la CUP Crida Constituent i hem treballat en base a les nostres propostes programàtiques.
De moment no coneixem res més enllà de les propostes de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. Si se'ns posés un document davant, doncs el valoraríem i, per tant, activaríem els processos de decisió de la nostra organització, com fem sempre, valorant i avaluant el contingut d'aquest acord. I si és necessari, doncs així ho farem. I si creiem que no és necessari, perquè seguim amb un acord que se segueix movent precisament en aquest marc autonomista i que no avança de forma valenta en polítiques socials per una banda i per altra banda en augmentar el sector públic i internalitzar serveis amb la finalitat d'aconseguir sobirania per les classes populars i per tot el poble de Catalunya, doncs nosaltres ja decidirem quina és la manera de procedir. Perdona, aquí al final. Has dit que no us havien posat sobre la taula ninguna proposta de govern. Llavors, el document que vau estudiar, analitzar, deliberar i vau votar al Consell Polític de dissabte, què us proposaven? Perquè Carla Riera va dir que no havíeu parlat del nom de Jordi Sánchez, que no era una qüestió de noms. Llavors, què és el que vau discutir? Doncs per una banda tenim una proposta marc que es basava en unes línies que ja us vam explicar, un espai lliure a Brussel·les, la gestió de l'autonomisme aquí amb les institucions i l'empoderament del moviment popular, però sense més concreció. Per altra banda, què tenim? Doncs el retorn de les negociacions en base a les propostes programàtiques que els hem posat nosaltres sobre la taula. I per tant, quan nosaltres posem aquestes propostes que us he explicat mitjançant el decurs d'aquest faristol, nosaltres el que veiem és que no hi ha una resposta respecte a determinats punts que per nosaltres són absolutament fonamentals. Ara, no m'ha quedat massa clar si, tot i que se'ls acabi presentant una proposta de Junts per Catalunya i Esquerra, si realment hi ha temps perquè reuneixi aquest Consell Polític o si ja descarten canviar el vot, tant si és dilluns com si és dimecres en segona volta. Nosaltres, en funció de les circumstàncies, valorem si és necessari convocar un Consell Polític o no. Ara mateix no tenim una proposta de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana que ens faci convocar un Consell Polític perquè no entenem que s'hagi de prendre cap decisió diferent a la que es va prendre en l'anterior Consell Polític. Si rebem una proposta que ens fa pensar que s'ha de convocar un nou Consell Polític, doncs es convocarà, però això ho decidirem en base als fets i en base a les propostes que tinguem a sobre de la taula. Sí, si no entès malament, perdona. Has dit de posar en valor els vots de Toni Comín i Carles Puigdemont. Què demaneu exactament a la mesa del Parlament o a Junts per Catalunya i Esquerra pel que fa a les actes d'aquests dos diputats? Bé, no demanem res en concret, simplement aquests diputats haurien de poder exercir el seu dret a vot amb normalitat i, per tant, entenem que fer valer aquests vots simplement és acceptar per part de la mesa el vot delegat d'aquests dos diputats i, per tant, aquesta també seria una possibilitat. Nosaltres no estem demanant res en concret, sinó simplement posem sobre la taula la possibilitat de que aquests vots poguessin ser considerats de cara al ple d'investidura. Sí, en relació al que deia la companya, ahir diria que era Carla Riera el que deia que si no estaven disposats Junts per Catalunya i Esquerra a fer aquesta mínima desobediència de poder delegar els dos vots, com es pot fer una república? I els Junts per Catalunya i Esquerra ja han dit que de moment no pensen delegar aquests vots ni fer que hagin de renunciar a la seva acta de diputat. La meva pregunta és la mateixa que feia Carla Riera, com es pot fer la república sense desobediència? Per una banda, respecte a això que comentava d'en Carles Riera, anem a veure, quan nosaltres hem intentat avançar o hem intentat aprovar inclús lleis que han tingut el recolzament unànim de tots els diputats i diputades i de tots els grups parlamentaris, per tant, ens hem trobat inclús amb l'actuació sistemàtica del Tribunal Constitucional que no ens ha permès avançar. Tenim dues opcions davant d'aquesta tessitura, o acatar, i per tant acatar el fet de que no som nosaltres qui prenem les decisions i que per tant el fet d'emetre un vot no serveix per res perquè nosaltres no podem respondre als nostres programes electorals que són públics i notoris, o per altra banda posar per davant la legitimitat de tot un poble a una legalitat
que és regressiva en drets i llibertats. Per tant, nosaltres tenim clar que avançar en república significa precisament avançar en un context de regressió de drets i llibertats, precisament en la consecució de drets polítics i civils. I si avançar en aquesta consecució de drets polítics i civils representa traspassar els marcs constitucionals i estatutaris, doncs ho haurem de tirar endavant. Si no hay más preguntas en catalán, ¿nos podría responder en castellano un poco eso? ¿Cómo están las negociaciones con Junts per Catalunya y Esquerra y si realmente ve viable llegar a un acuerdo el lunes y que la CUP pueda votar a favor de Jordi Sánchez? Bien, como saben, la CUP en el Consejo Político decidió abstenerse respecto a la investidura del pleno que se producirá finalmente el lunes día 12. Se ha convocado el pleno por parte del presidente del Parlamento a pesar de no tener garantizado con la convocatoria de este pleno un inicio de legislatura. A nosotros, si más no, nos sorprende. Nos posicionamos en contra de la propuesta de Junts per Catalunya y Esquerra Republicana porque consideramos que es una propuesta de gestión del autonomismo. Gestionar el autonomismo es gestionar miseria en contra de la mayoría trabajadora, en contra de la mayoría popular. Es aceptar un panorama de regresión en libertades y en derechos, es aceptar, por lo tanto, que no tenemos capacidad de decisión, que no tenemos capacidad de acción política. Nos encontramos en una situación de excepcionalidad antidemocrática. Personas que han sido heridas, nos encontramos con 833 personas investigadas, con una ola represiva que va mucho más allá de los cargos públicos, que afecta a maestros, que afecta también a profesionales de la comunicación, a artistas, nos encontramos con que está coartado el derecho a la libertad de expresión y ante esta democracia que está absolutamente suspendida, tenemos que implementar una república para recuperarla, para recuperar esta capacidad de decisión y devolver la capacidad de decisión al pueblo. De momento no nos hemos puesto de acuerdo respecto a la propuesta que nos hacen Junts per Catalunya y Esquerra Republicana. Esta no avanza en la construcción de la república y por lo tanto no avanza en un modelo de sanidad, un modelo sanitario y sociosanitario de gestión, provisión y titularidad pública, no avanza en unas políticas de vivienda que garanticen el acceso a una vivienda digna, no avanza en garantizar el acceso a los suministros básicos, no avanza tampoco en internalizar y recuperar aquellos servicios que son necesarios para la vida y para la soberanía de todos y todas, como por ejemplo la electricidad, el gas o el agua. Y por lo tanto nosotros seguimos trabajando en una propuesta que no sea de aceptar el marco autonómico y por lo tanto que no sea de aceptar una regresión brutal en derechos y libertades y que sea de avanzar para mejorar nuestras condiciones de vida. Sabemos que no será un camino fácil y que tanto el Estado como los poderes económicos están poniendo de su parte para seguir manteniendo sus privilegios, para seguir manteniendo los privilegios de esa minoría a costa de la miseria de todos y todas. Pero debemos luchar precisamente y seguir para adelante en la construcción de la República porque esta representará una mejora en las condiciones de vida de todos y todas. Decía que de momento no tienen una nueva propuesta de Junts per Catalunya y Esquerra sobre la mesa y que ellos conocen vuestros tiempos. ¿Ve viable que haya un acuerdo antes del lunes? Bien, pues tanto Junts per Catalunya como Esquerra Republicana conocen precisamente qué metodología de toma de decisión tenemos la CUP. Es una metodología absolutamente asamblearia, requiere de tiempo y de deliberación y por lo tanto traer propuestas a última hora con convocatoria de un pleno para el lunes dificulta y mucho que lleguemos a un acuerdo en este sentido.